Igual si vaig a buscar el llibre. No sé, per dir alguna cosa, Com a idea. Com a dada. Bueno, què, començo o què? No hi ha pas ningú connectat, trobo, però... Hola, què tal? Com esteu? Hombre, en Carles! No sóc ningú, diu... Hola! Com esteu? M'agrada molt perquè acabo de sonar com la meva tia Tàvia, que fot anys que és morta, quina por, Ara m'he fet por. Apa! El gran Carles s'ha subscrit! S'ha subscrit! Aquesta és la celebració perquè no hem posat els avisos. Tarantan, tarantan, txan! Què tal? Com esteu? M'encanta aquest Pikachu, em sembla una fantasia, em sembla meravelloso, estupendo i fantasiós. Què tal? Com esteu? Benvinguts i benvingudes i benvingudis a la literatura, que és això que fem al Twitch. Cada setmana i us expliquem coses de llibres, cultura, coses. Com esteu? Doncs nosaltres aquesta setmana, o sigui, a veure, cosinyes. Jo estic poc centrada avui, perquè aquesta tarda tenim Punquis Decimonòniques, el joc, a les 7:30, 19:30, 7:45. Entonces, aquesta és la primera cosa que us havia de recordar a nivell d'agenda. La segona cosa que us havia de recordar a nivell d'agenda és que, oh sorpresa, hem endarrerit el Club de Lectura amb Sabatilles, perquè ens estàveu dient que no arribàveu a llegir-vos-el, perquè no llegiu tan ràpid com nosaltres. No passa nada. Llavors, el Club de Lectura amb Sabatilles el farem el dia... moment... 16, gràcies Laia, 16 de maig, i llegirem Els Desposseïts. Com sempre, 2 torns, 9 del matí, 9 del vespre. Podeu triar, no hi ha excusa, bla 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 bla. Que no arribeu als Desposseïts, que no us ve de gust, no cal patir, en fem un altre. Fem un altre al... 13 de juny. Hòstia, estic una mica lenta, El 13 de juny i fem a la ciutat i la casa de Natalia Ginsburg, també mateix horari possible. Moment, puc fora de la samarreta? És que m'agrada molt la meva samarreta, perquè hi diu Kill all tourists, i estic molt contenta i m'agrada molt posar-me-la. Que és guai, i ja està. Aquesta és l'actitud a la Carbonera, que és zero chill, concretament, amb els turistes. L'altre dia en vam fer fora un.
Va ser molt divertit. Bueno, va, anem a parlar de llibres o què? O voleu que, no sé, us reciti la taula del 7? Què fem avui? No sabeu què fem? Us ho explico? Librins! Molt bé! La taula del 7 estaria guai, saps que no sé si me la sé? A veure, espera't, 7 per 1, 7, 7 per 2, 14, 7 per 3, 21, 7 per 4, 20... 7 per 4, 28, 7 per 5, 35, 7 per 6, 42, 7 per 7, 49, 7 per 8... Ah! 7 per 8, 56, 7 per 9, 61, 7 per 10, 70, 7 per 11, 77, 7 per 12, 84. M'ha costat una mica, però hem recitat la taula del 7. Rock and roll. Bon dia. La taula acaba al 10? No. Que no sé del 12. A mi me la feien aprendre fins al 12. Jo què sé! Per això soc de lletres igual, perquè vaig odiar-les molt fort. No me les aprenien a 3. Bueno, va! Vale, una cosa. O sigui, avui ha passat una cosa a Twitch aquest matí, a Twitch Catalunya, que és que el Gran Carles ha fet el Kikirikik número 100. I ara està aquí. Aquí escrivint coses al xat. Llavors, jo vaig pensar, quan havia de triar, que havia de decidir quin llibre fèiem a la literatura, vaig pensar, bueno, doncs, pensa en algun llibre que et faci pensar en el Gran Carles per fer un mini homenatge al Kikirikik número 100. I vaig pensar, vale, el Carles i jo ens coneixem d'estudiar japonès junts i jo sé que una cosa que li agrada fer al Carles és menjar i parlar de menjar. Llavors vaig tenir molt clar quin llibre havia de triar i és aquest. És aquest, que és el Club dels Sibarites del Junichiro Tanizaki, vale? Llavors, per explicar-vos una miqueta què és això, vale, el senyor Tanizaki era aquest senyor, és calvo, clarament no és el Gran Carles perquè no porta melenaza, que era un tio, és un senyor japonès nascut a finals del, o sigui, 1880 i pico, senyor respectable i tal, d'una família així com benestant i això, que, bueno, va començar a passar-ho malament per pasta i li van passar com, bueno, jo què sé, li van passar coses, vivia a Tòquio, bla bla bla, total, que el pavo es va passar la vida escrivint i té diverses coses importants escrites, té l'elogi de l'ombra, té el... A veure, un moment, que us anava a buscar. Tanizaki... té el retrat de Shunkin, té l'elogi de l'ombra i té el Club dels Sibarites que tinguem així ara mateix a la Carbonera. El del que us estic parlant ara mateix és aquest. Si és que algú per la saga són gent de fiar, bueno, cadascú té els seus vicis, jo no jutjo parafílies, que vinc d'una... Això és veritat, els calços no deixen pèls a la dutxa, això és una cosa positiva, això és cert, viure amb grenyes fa que hi hagi molts pèls a tot arreu, però bueno, no passa res, és el que hi ha. Jo vinc de família de calvos, per sort a mi no m'ha passat, de moment, però bueno, escolta'm les coses com van. Bueno, va, el tema, que me'n vaig, perquè em poso a parlar de calvos. Per què estic tan baixeta avui? No sé, és que igual estic baixeta jo d'animets i no pot ser, estic com el dia. Vale, llavors, de què va aquest llibre? Perquè ens n'estem anant molt fuerte tot el rato. El Club dels Sibarites, bàsicament, explica la història de gent que li agrada molt jalar. No se podía saber una miqueta dins el Club dels Sibarites, no sé yo, digo, igual ens estava donant una idea. Entonces, de què va el llibre? El llibre és una història d'un grup d'amics que, com si fossin el Montcada i Bifurcació, queden per esmorzar i queden per jalar, ¿vale? Bàsicament la seva vida, o sigui, el seu objectiu vital és quedar per menjar i es dediquen a menjar de tot el que els hi pugui, tot el que se us pugui acudir, que pugui ser una marranada per menjar, doncs ells s'ho foten. Llavors fan coses molt divertides, rotllo, clar, viuen a Tòquio i de tant en tant
decideixen anar-se'n a fer excursions. O sigui, no, us estic fent un spoiler, però de les primeres 10 pàgines, amb la qual cosa podeu sobreviure sense això. Es dediquen a anar-se'n, jo què sé, a Osaka a menjar sopa de tortuga, o a no sé on a menjar no sé què més. Vull dir, bàsicament es dediquen a moure's i a desplaçar-se pel Japó amb el noble objectiu de fotre's les botes i de tornar rodolant fins a casa seva, vale? Però clar, de vegades també és avorrits, perquè ser ric del cagar i poder menjar tot té problemes a vegades, perquè bueno, perquè ja s'ho han menjat tot i no hi ha res que els sembli sexy per menjar, o sigui, no hi ha res que els sembli diferent, atractiu, estimulant. És un temita. Diuen en Carles, són jo quan em jubili, és possible, hauries de ser molt ric, molt ric. Los ricos també lloren de l'avorriment de ser rics, efectivament. No, o sigui, el tema és que, clar, ho han tastat tot. Llavors, en plan, què faig? Menjo sopa de tortuga una altra vegada? Ja no els hi fa tanta gràcia. Llavors, n'hi ha un d'ells, que és com el seu líder no oficial, que és el més llest de tots, en realitat, que un dia passeja i es troba amb un lloc estranyíssim on li deixen tastar coses que no havia tastat mai. I a partir d'aquí comença la festa, de veritat. Perquè, en realitat, és un... A mi és un llibre que m'agrada molt perquè o sigui, perquè parla o sigui, aparentment és molt senzill, no? És, bueno, doncs, jo entro en un lloc on teòricament no em deixen entrar perquè estic sentint unes olors que no em quadren i que vull tastar-ho, o sigui, olors de menjar que vull tastar, aconsegueix entrar a puesto i un cop aconsegueix entrar a puesto, o sigui, passa tot. Perquè has de saber on són els límits del que pots menjar i què és mengíbul i què no ho és, i fins a on pots estimular els teus sentits i fins a quin punt pots jugar amb el menjar i què fas. O sigui, hi ha coses, rotllo León come gamba, vale? Us en recordeu de la merda aquella del plat del Masterchef, que era una puta merda? O sigui, hi ha coses d'aquest estil. Oh, Laia, turra amb la galeta a la boca. Vamos allá! Això em passa per parlar. Molt bé. Pues anem a buscar uns dinosaurios. Dinosaurios patrocinen aquest momentazo. Sí, n'han fet un de pitjor que León come gambes. Mare de Déu, senyor. ¡Hala! ¡Lesnom s'ha suscrit! ¿Pero qué dices? ¿Pero qué dices? Hombre, la Gina Albergínia! El Gina Albergínia, que he canviat el nom. Hola, Gina Albergínia! Em sembla molt bé. Vale, va, doncs vinga. Està molt bé parlar del menjar amb la boca plena. És molt divertit. Soc automàtica, m'encanta. O sigui, fabulós, amb tot. Llavors, aquesta gent es dediquen a menjar de tot. De tot el que hi ha. I es dediquen a menjar... Clar, el tema és que faig un spoiler amb la boca plena, perquè així no ho entendreu, vale? El tema és que el lloc on van a menjar també és un fumadís d'opi. Llavors, no se sap si estan fumats o estan intoxicats de menjar. Però se'ls hi mou una mica l'olla. I em sembla bastant guai. I és divertit, perquè és molt... Ja m'esteu entenent, que és el problema. Què faig? Em poso la vaig a la boca sencera, ara? Això és divertit, perquè no se m'entén. Un vídeo així, em vas veure. No se'm pot veure. Llavors, és un projecte, sí, és internet. Sí, és internet. I ja sé, gràcies. Sois cabrons. Puc veure. És que... O sigui, no pot ser que em comença d'aigua per sobre. O sigui, no pot ser. Llavors, ara m'acabo això
que maco. Que sí. Wow. Dinosaures amb aigua, not cool. No és divertit. Té un gust molt raro. No ens agrada. Sí, és menjar de coloms. Per favor. Ja em sabia que no puc venir a comprar llibres. No. Pots. Vale, ja està. Terrible, Vull dir, dinosaures amb aigua, mal. No recomença de menjar maduixes o alguna així. No, però tinc navius. La podem posar. Menjar navius, saps? Fem malabars amb els navius. No ho sé fer. Tu tens maduixes, és l'Orfia. Jo ho sé. Maduixes de les teves. Són una meravella. Són una meravella absoluta. M'estic distraient i no us estic explicant res del llibre, punyetes. I això és una mala idea. 2 quilos de maduixes amanides. No m'ho diguis, que tinc gana. O sigui, que tinc gana de maduixes, no tinc gana de gana. Hola! Hi ha més gent aquí, hola! Doncs a veure, si el tema... estem parlant d'això, del Club dels Sibarites, vale? Llavors, aquests senyors gordos, perquè són senyors gordos, no és gordofòbia, és que ho expliquen que són esfèrics. Bàsicament es dediquen a provar coses. I es dediquen a provar coses amb unes circumstàncies cada vegada una mica més estranyes, que la cosa va animant-se, diguem-ne, i acaben convertint-se en una mena de... O sigui, en realitat és una història que ens parla molt dels límits del plaer, de les obsessions, i de com acabem convertint una cosa que hauria de ser... O sigui, és evident que no podem concebre el menjar simplement com un acte per alimentar-nos i prou, sinó que ha de ser, o pot ser, un plaer i un gaudi, i ha de ser una cosa amb la qual ens ho passem bé, no? Però sí que és heavy fins a quin punt ho acaben com vinculant pràcticament a una obsessió, diguem-ne, a una addicció, gairebé, i a una pràctica que s'assembla molt més a la... O sigui, és molt més sensual, diguem-ne, que purament de necessitat alimentària. Vull dir que es passa molta més estona parlant de la importància de la sensualitat del menjar, de tot això, que és bastant heavy metal. No és gordofòbia, és que no cabran al taüt. Efectivament, Gran Carles, és possible. Els haurem de fer barrils i no taüts. Però una cosa que em sembla molt guai és que, no sé si us heu fixat amb la coberta, que és que apareixen... No diré que apareixen geishas perquè no cal que siguin geishas, però que apareixen senyores japoneses sexis. No estic parlant de hentai, calmeu-vos. Però sí que jo crec que és important... Concubines de l'emperador, per exemple. Sí. O sigui que jo crec que és important en aquest cas, no? Perquè si pensem en sibarites, és possible que ens vingui al cap també, o per com us estava explicant la història, o pel que evoca també, aquesta relació amb el sexe, amb la sensualitat, amb aquest rotllo que en realitat és molt japo, no? No tant la sexualitat més evident, sinó el que fan... O sigui, una de les coses que poden fer les geishas, o que podien fer tradicionalment les geishas, és alimentar els seus clients. O sigui, donar-los menjar a la boca, com si fossin nens petits. Vull dir que hi ha un vincle socialment com molt acceptat, diguem-ne, entre una cosa i l'altra al Japó. Cosa que m'han fet molta gràcia, perquè em sembla raro, o sigui, que t'alimentin en plan a la boca. Però bueno. Què més voleu saber d'aquest llibre? Perquè us estic explicant cosetes així una miqueta a lo loco, però no estic seguint cap mena d'ordre. Per què? Estic buscant perquè vam fer un club de lectura també d'aquest. A veure si trobo els apunts.
I a veure què més vaig dir. Jo crec que una de les coses que és important és que o sigui, que es parla molt, no?, o sigui, durant la lectura hi ha un punt que o sigui, hi ha molts moments en els quals no saps si estàs o sigui, no saps si estàs a dins d'un somni, si el que està passant de veritat, si s'ho estan inventant, si s'ho estan imaginant o què passa. Quin nivell de bizarrisme té? Fort. O sigui, comença sent una història com molt normal i molt com sempre i molt vull dir, molt que ho compraríem fàcil, i a mesura que es va acabar avançant en la història la cosa es torna compliqué. Vull dir, la part final wausi, heavy metal. Bueno, a veure, què diu la gent albergina? Bueno, les pel·lis romàntiques també surt com algú molt tendre que Toni Menjar que et passa la vida darrere és perquè no et pots valdre per tu mateixa. Efectivament! Efectivament! Sí. Vull dir, és raro, és molt raro. Vull dir, jo igual és perquè sempre ho he associat a alimentar els crius i llavors em fa com una angúnia infernal que em donin menjar. És com, però què fas? Vull dir, una cosa és que et cuinin, que això sí que és sexy. L'altra cosa és que et donin el menjar a la boca, que penso, sí, segur? Bueno, en fi, ja cadascú s'ho farà com podrà. Però sí que té un punt d'això. Però jo crec que és guai, perquè si és això, que parlen, no?, d'aquesta idea, no?, del plaer extrem, no? I jo crec que una de les coses que més m'agrada és que o sigui, la cultura japonesa parla molt d'equilibri, no? I és una d'aquelles coses que van com apareixent, l'equilibri, el rotllo zen, tota aquesta història, no? En realitat és això. I que en aquest llibre estiguin buscant el plaer pel plaer d'una manera tan obscena em sembla molt bèstia, a mi em sembla molt divertit, em sembla guai i em sembla que és un llibre que va ser bastant polèmic en el seu moment i malgrat tot és un llibre on realment no està passant res o no saps si passarà res o si simplement t'ho estàs imaginant o ho estàs inventant o què està passant, no? Voleu que us en llegeixi un tros? Ho haig de fer? O què? Bueno, jo us en llegeixo un tros i si us va bé, i si no us va bé, doncs mira, hasta luego. Diu, es podria dir que el Club dels Sibarites tenien tanta afició per les delicadeses gastronòmiques com pels encants femenins. Ja hi som. Eren una colla de ganduls que no tenien altra feina que jugar a cartes, anar amb dones o menjar requisits. Descobrir un gust una mica curiós o diferent del que estaven acostumats a paladejar els proporcionava el mateix orgull i el mateix plaer que entrellocar una dona bonica. Si hi havia un xef capaç de crear un gust així, un geni dels fogons, estaven disposats a contractar-lo perquè cuinés a casa seva pagant tants diners com els que haurien pagat per contractar els serveis d'una geisha de primera categoria. Pensaven que, de la mateixa manera que en el món de l'art existeixen els genis, en el món de la cuina també havien d'existir. I és que, segons el seu parer, la gastronomia era una disciplina artística capaç de produir, si més no en ells, uns efectes equivalents als que produïen la poesia, la música o la pintura. Quan estaven tips després d'un bon àpat, de fet, només d'estar asseguts al voltant d'una taula plena d'exquisideses diverses, sentien el mateix enardiment i la mateixa emoció que quan escoltaven una meravellosa música orquestral, i la seva ànima entrava en una mena d'èxtasi sublim. Estaven convençuts que els plaers de la bona taula no eren tan sols carnals, sinó també espirituals. Ara bé, com que el dimoni té tant poder com els déus, si els plaers carnals es duen a l'extrem, es corre el perill d'acabar-s'hi dissolent. Així, a causa de la golafreria, tots els membres del club tenien una panxa ben grossa i ben rodona. Evidentment, no era només la panxa, sinó que el sobrava greix per tot arreu, i tenien unes galtes i unes cuixes molsudes i llustroses com els porcs que serveixen per fer la cansalada de Dongpo. Fins a 3 dels membres del club eren diabètics, i també tots patien dilatació gàstrica. Alguns fins i tot havia estat a punt de morir d'apendicitis. No obstant això, empesos per una vanitat estúpida i en part per la fidelitat al sibaritisme que professaven, no n'hi havia cap que tingués por de caure realment malalt. I encara que algú també secretament no era prou valent per abandonar el club. Qualsevol dia ens morirem tots de càncer d'estómac, comentaven sovint entre rialles. Es pot dir, doncs, que es trobaven en una situació molt semblant a la d'aquells ànecs que són aportats a la claror del sol i engreixats amb bons aliments perquè tinguin una carn ben tendra i gustosa. El dia que ja no es cabria res més a l'estómac, segurament seria el dia que es moririen.
Ara bé, fins que aquest dia no arribés, estaven disposats a continuar endrapant a tota hora sense saber mai quan en tenien prou i fent rots a causa de la pastarada indigesta que els omplia la panxa. És fastigós, però m'encanta. És exactament això. O sigui, és aquesta... O sigui, m'agrada perquè té aquesta manera d'explicar-ho com si fos un conte, però alhora t'està fotent canya i s'està ficant amb ells a muerte, cosa que em sembla bastant divertit. Què us ha semblat? Us ha fet venir ganes de llegir-lo? La Laia diu, jo fa temps que el vaig llegir però recordo un puntet petit de l'estona. Sí, fa patir. Fa patir perquè té aquest punt de ai. O sigui, tota l'estona penses que apareixerà alguna mena de providència i els farà pagar tot això que estan fent. I una mica sí. Vull dir, una mica sí que es manté el patiment, no és que acabi passant, però que sí que aquesta idea l'anem mantenint i és meravellosa, absolutament. És fantàstica. M'està bé l'atenció que sigui tan bizarro l'argument. És que és bizarro però no, o sigui, en realitat és un argument com molt... Bon dia, Josepel! Tinc ganes de llegir Fora de norma, sexe fora de norma, entenc. Aquest és un llibrasso. Aquest és un llibrasso fort. Doncs, uau, teniu una llista aquí de coses bastant interessants, Vull dir... Clar, és que tenim moltes coses, últimament. Clar, el que vam parlar la setmana passada, el que va explicar-vos a Laia, és molt guai, i és un llibre molt bonic. També és veritat que és un llibre que es llegeix molt ràpid. Vull dir que podeu anar afegint llibres a la llista i anar-los comprant per quan no tingueu temps o alguna cosa. No, però jo crec que són llibres molt bonics. Aquest és un llibre... El Club dels Ciberters és un llibre traduït... Això és important, traduït directament del japonès. La traducció és de l'Albert Nolla, que és un dels traductors més importants que hi ha ara mateix. És un superbon profe de traducció, és un expert en literatura japonesa i és un tio molt guai. Com a traductor, jo crec que en sap molt, explica molt bé i que sap molt bé de què està parlant i llavors és molt fàcil d'entendre'l. Tinc una llista de tots els llibres que hauran a casa vostra, per supuesto. Gràcies! Però bueno, que jo crec que és guai que s'editin llibres d'aquests en japonès, o sigui, amb traduccions directament del japonès, perquè moltes vegades ens perdem part de la traducció si fem com dobles traduccions o coses així, que la gent ha de ser com una miqueta experta perquè si no és una mica compliqué. Això és de la col·lecció del Cercle de Viena, que bàsicament es dediquen a recuperar clàssics, però jo crec que és guai perquè normalment, o sigui, al Cercle de Viena tendeixen a ser llibres megatotxos i en canvi amb aquest, o sigui, aquest és un llibre molt curtet, molt eteri, molt guai i crec que és un llibre molt bonic. A més que és un llibre, o sigui, a nivell de format és molt bonic. Vull dir, té una lletra gran, és bonic, vull dir, jo què sé, és guai. És un llibre molt guai de llegir. Porto mitja hora fotent-vos la turra. Laia, he de dir alguna més? Vull dir... Pots menjar una tragadeta, si vols. Puc menjar una tragadeta? No, perquè ahir vaig comprar berenar i vaig comprar esmorzar també. Ai. I ara tinc l'esmorzar a la motxilla. Ai, amigo. Ens el podem partir. És un donut de xocolata. Oh, grande. Vale. No diré que no. No diràs que no. Vale. Vine. Vinc. Ve la Laia, amb el vostre permís. A veure, què hem de dir? Ale. Què hem de dir? Oi, mira, ara, doncs, no bueno, que tenim això fet un caos encara. Sí, no sé per què ho dius. Mira, saps, això és la part més divertida, perquè és com jo fer veure que estic assentada quan no... Estàs fent sentadilles. Però mantingudes, i això puc morir. Pots morir, vale, doncs no. Vols seure? No, però puc apoyar-me aquí. Molt bé. Estupendo. Llavors, a veure, coses importants. Coses importants, tenim grups de lectura. Se vienen cositas importants.
O no, O no, perquè ve gent, i entra gent a la llibreria, llavors, taran. No, cosinyes. Tenim clubs de lectura, se vienen cosillas... Sí. No, a veure, que puguem recordar-vos. Aquesta tarda tenim Punkis de Simonòniques, a 7:45, o sigui 19:30 al joc. I hi haurà llibres! Hi haurà els llibres hi haurà la formació d'Anna Marquesa, que és el llibre que fem avui, i hi haurà el llibre del podcast que ve. O sigui que si voleu, que en tenim uns quants, o sigui que si voleu venir podeu comprar-lo. Comprar-lo! Què més? Tenim... Club de lectura amb sabatilles. Correcte. Tenim club de lectura amb El sabatilles. dia 16 de maig, que farem els desposseïts. Us hem deixat una setmaneta més perquè no us col·lapseu. Claro. Però ja està bé, ja podeu inscriure-us i tot, Vull dir, ja des de la botiga online ja podeu fer tot el que vulgueu. Torna matí, torna tarda. Exacte. Bueno, as usual. Què més? I estem preparant cosetes molt guais de cara al juny. Sí. I al maig encara hi haurà coses, Sí. Tenim, espera, jo sense el calendari no soc ningú, Tenim. La setmana del 16 la vais a flipar. La setmana que us la deixem una miqueta de relatiu descans, relatiu, perquè no és descans, perquè podeu venir a la llibreria. De fet, podem fer una cosa, podem convocar-vos a tots els que ens mireu per Twitch el dijous vinent i fem unes risses. Dijous vinent... No tenim activitat. No tenim activitat, què vols? Fer un Twitch? Un Twitch de tarda? Fem un Twitch de tarda? Tardeo Twitch? Tardeo Twitch. Perquè no, sí. perquè per les risses. No, però que vinguin. Vale. Que vinguin a parlar de llibres ells també. Vale, a mi em sona bé. I vayan passando. No? O sigui, coses que ens acabem d'inventar ara mateix en directe a Maripau, m'encanta. Sobre la marxa. Dijous a la tarda jugo escacs. Podeu venir a jugar escacs. Podeu venir a jugar escacs, també. Fot-li que és de Reus, ja, home, sí. No, però si no, vull dir, a veure, podeu venir com vulgueu. Mira, fem una cosa. Des d'aquí ens comprometem a que dijous vinent alguna liada farem. No sabem què. No sabem què, perquè ha sorgit així sobre la marxa i com que funcionem una mica així, pues bueno, hemos venido a jugar. Previsió, em puc carregar la paradeta, mentrestant. Vale, ja no matar-se. A veure, un moment, llavors hem quedat el 16. El lloc fixés un torneig. No diem res. Llavors, el 16 tenim club de lectura amb sabatilles. El 19 tenim club de lectura normal. Correcte. El 20 i el 21... Tenim la fila literal. Ens trobareu... El 20 i el 21 no, el 21 i el 22. Això, perdó. El dies de la setmana. Dissabte i diumenge, total. Sí. Ens trobareu a la Fira Literal allà a Sant Andreu, un barri maquíssim, preciós, estupendo. És el seu barri. Exacte. Però bueno, que ens trobareu allà fotent parada, però que a més, o sigui, és una aliada molt guapa, que no sé si heu anat algun cop o no. És molt guai. Cada any hi anem. Sí. I que val molt la pena de veure. Sí. I hi ha un tinglado molt, molt interessant. Hi ha mogollon de presentacions, hi ha autors, hi ha Cristo gros. És divertit, és guai. Què més? I tenim també data ja de club de lectura amb sabatilles pel juny. Sí, que és el 13. Que és el dia 13, correcte. I pel juny se vendran cosites que ja anirem explicant, però que de moment pinten molt suculentes i molt xatxis. Sí? M'has d'explicar coses? Sí. Vale, ara m'expliques. Vale, pues ja està. Ja està, no? Ja està, ja sí, pobra gent que vagi. Ens anem a fotre uns donut de xocolata perquè el tenim, vosaltres no. No, però ara en sèrio, si voleu... dijous vinent farem alguna cosa, demà no. No. Demà no. Demà no. Però el dijous que ve farem alguna cosa, no sabem què, però farem alguna cosa. Estic una mica tens perquè no sé, o sigui, ho direm por ahí. Sí, així en general, no tinc ni puta idea, però bueno. Ara ve el moment de fer raid, Ara ve el moment de fer raid. Taran, tan, taran, tan. Bueno, jo crec que hauríem de trobar una música de tensa per quan arriba. De tensió, Exacte. No, el que hem de fer és activar les punyeteres notificacions perquè se'ns ha subscrit penya i coses i no... Espera, perquè et sortiràs, se't sentirà... No, perquè el tinc mutejat. Reina. Què busques, català? I et troba alguna cosa o ens estem inventant? Por catalán no me sale nada, oiga, senyora. Por catalán no me viene nada, No, però si te'n vas al genèric, o sigui, si en lloc d'anar a la teva... Anar on? Aquí? Ja està. És que en realitat... O sigui, el fort és que clar, estem deixant... Baixa. Estem deixant... No ens estem veient a nosaltres mateixes, amb la qual tot apunta... Veus? Vens aquí...
Oh, quina cosa! I estan fotent una cara de senyores grans d'aquestes que fan així, que afinen els ulls. Aviam, I qui hi ha? Què és d'allò? Que això no em sona. És una persona amb un Word, que és una cosa que a mi d'entrada em crida l'atenció. Seguim amb el crossover de Loki. Stream sense so. Ai. Ah, l'Escatball encara hi és? Segons això, sí. Pues què, els enviem a l'Escatball? Mira, perdó, ens acaben de dir que Masuno, el Ginsburg... La Ginsburg! Hem dit, tenim contractura i no hem dit quin és l'actor. Ah, ja. Són fatals. Som un desastre. Vale, adeu, Anaïs. Ciao. Doncs, a veure, o sigui, el tema és el 16 fem els desposseïts, de l'Úrsula K. Le Guin. Que ja veu fer una mica salivera aquí en un altre Twitch fa bastantes setmanes, però... I el del juny farem la Ginsburg, la ciutat i la casa. Yes. I ja està. Anem a intentar fer una raid i ja està. I a veure què passa. Saps què he sigut intel·ligent? Què? Posar la careta mentre estàvem fent el suc normal, en lloc de se'ns veiés en els ja, però la gràcia és que se'ns vegi fent el suc normal. Bueno, va. Vaig a veure què passa. Què, funcionarà això o què? Jo crec que sí. Uah! Ens hem passat el Twitch. Ens hem passat el Twitch. Vamos allá. Fortíssim. La vida que tinc és la que veieu. I si em peguen, deixo d'atacar. Llavors deixeu-me un segon de res. Que només hi ha dues opcions. O moro, o surto victoriós. Llavors... Merda, em queden 14 de vida, així que... Bueno, ara us explico el joc una miqueta. Us en faré 5 cèntims. Va, allà. Fem així. Perquè el que... Ja estem? Sí? No, encara me'n queda una. Oi.